el paradigma de cura actual de, les unitats de neonatologia és considerar els pares com a principals cuidadors. Quan arriba el nen i tot seguit venen els pares, ja se'ls ensenya, no?, i se'ls entrena per fer l'atenció d'aquest nen. Que això amb un bebè molt, molt petit pot passar només des de fer un canvi de bolquer, amb nens més grans, i ja quan els pares estan mal entrenats, doncs evidentment alimentació, higiene i moltíssimes altres coses. O sigui, és una manera de preparar els pares també, de capacitar-los perquè ells puguin fer de pares, tot i que la situació del seu bebè no sigui la que ells havien previst i la que és la normal, no?, quan un nen neix a terme sense malaltia. Bueno, des del segon dia que estem també canviant bolquets, canviant el saturador, prenent temperatura, o sigui, ens fan com molt còmplices, no? Et dona la sensació que sí, que entre tres cuidem els bebès. Poder incloure'ls a les cures des del primer moment pel nen és ideal. Poder estar en braços dels seus pares no és el millor que el tingui una infermera. Una infermera el té i el pot tenir, però l'estima d'un pare no es pot comparar. La veritat és que establim una relació forta amb aquestes famílies, entre altres coses perquè nosaltres fem relació, la majoria de vegades, si podem, abans del naixement. Quan hi ha una amenaça de part prematur, moltes vegades és una amenaça que potser dura uns dies, unes setmanes, unes hores, i nosaltres ja estem implementant des de fa temps l'entrevista prenatal. O sigui, a part de l'obstetra, el neonatòleg parla amb aquests pares, avança tota la informació que es pugui avançar. Nosaltres no podrem avançar un pronòstic, però sí podem avançar com actuarem en el moment del naixement, on anirà el bebè, quins professionals atendrem, i això dona tranquil·litat a les famílies. I després, amb tot el temps de l'ingrés, compartim el patiment humà, compartim el patiment dels pares, compartim a vegades el patiment del nen. Això per nosaltres és dur, verdaderament, és una part dura de la nostra feina, però alhora és gratificant el fet de poder acompanyar en aquest moment, no?, en tot aquest procés, i poder donar un final, la immensa majoria de les vegades, bo.